Bon dia, jo soc la Mariona Luis, soc la directora gerent de l'IDI, de l'Institut d'Innovació Empresarial, i seré la moderadora d'aquesta taula. I, en primer lloc, ens agradaria donar la benvinguda i les gràcies en el Batlle de Palma perquè faci una breu introducció. Això de ser més alt és el que té. Bé, bon dia o bones tardes, ja no sé què. Moltes gràcies per estar aquí, online o també presencialment, un tema que ens interessa molt a tots com a ciutat i com a ajuntament, que és el petit comerç, que tots som conscients que vivim una situació molt complexa, molt difícil, on el petit comerç ho està passant molt malament, com altres sectors d'activitat de la ciutat, però hem de pensar en el present, però també hem de ja mirar també al futur. I el futur serà sense Covid, però segur que serà sense Covid. I hem d'aprofitar aquest moment per cercar experiències de com junts, sector públic i sector privat, podem dinamitzar el comerç de la nostra ciutat. Això sempre és un repte. Tenim molt de competidors, molt grans, molt importants, aquí o fora, com les plataformes digitals, i hem d'aconseguir que el petit comerç continuï funcionant perquè dona, per una part, vida a la nostra ciutat, als nostres barris, als nostres carrers. Després, ens permet ser diferents a altres ciutats. Això té dona caràcter també, genera ocupació i també permet als productors locals també poder comercialitzar el seu producte. Per tant, tots són avantatges. Què hem de fer? Mirar al voltant nostre altres experiències que han funcionat, altres territoris que duen temps treballant amb experiències d'èxit, per tant, escoltar-los, i avui aquesta jornada ho permetrà, persones que vindran de Catalunya o del País Basc o de València, contar-nos com ho fan, i això sempre és molt important, i després també amb el sector privat, aquí present, amb les patronals, amb els comerços, amb la Cambra de Comerç, que ens expliquin també ells què pensen que s'ha de fer. I d'aquestes jornades que surtin idees per posar en pràctica, clarament en la línia que he dit de recolzament al petit comerç. Per tant, enhorabona Palma Activa per fer aquestes jornades. Rodrigo, també al personal, als treballadors que estan aquí presents, i que siguin molt profitosos. I moltes gràcies també als que ens acompanyen i han vingut de fora o ho fan directament per videoconferència de participar. Moltes gràcies. Com que respectam les mesures, amb el vostre permís, és més guapo si te veuen la cara, no? A veure, començam amb la primera taula rodona, que se diu Governança i nous models de col·laboració públic-privada. Tenim 3 ponents avui. La directora general de Comerç de la Generalitat de Catalunya, que estarà en línia, en Montse, en Miquel Pinyol, que és el director general de Comerç del govern de les Illes Balears, i en Rodrigo Romero, que és el regidor de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Palma. Si vos sembla bé, hi ha una experiència que voldríem explicar amb bastant de detall, que és de la Generalitat, i així la Montse, que disposi de mitja hora, se n'ha d'anar just a les 3:30, llavors, si vos pareix, ella exposarà i vosaltres, si teniu preguntes, obrirem torn de preguntes per anar a Montse i després parlaran respectivament en Miquel i en Rodrigo. D'acord? Així que la Montse Vilalta és la directora general de Comerç de la Generalitat de Catalunya i ara posarà el seu micro en marxa. Hola, bon dia. Bon dia. Bona tarda a tothom i moltes gràcies per convidar-me en aquesta taula de col·laboració público-privada. I bé, saludar també els companys del director general i també el regidor i també el responsable del desenvolupament de Palma. Doncs jo, si us sembla, no sé si va bé que comparteixi un document. Sí? Doncs potser que comparteixi un document. A veure si això ho podem fer fàcil.
No m'ho permet, No m'ho permet. I l'has enviat aquí? A veure si el tenim nosaltres per poder-ho compartir. No. Pues necessita més una tècnica. No sé, diu que vol compartir la seva pantalla i no pot. Bueno, en tot cas, començo explicant. Nosaltres, des de la Direcció General de Comerç de la Generalitat de Catalunya, ja fa molt de temps que estem estudiant aquesta figura Està autoritzada. de desenvolupament i de governança conjunta público-privada, que és aquesta figura dels BITs. I bé, en l'anàlisi que nosaltres hem fet de la situació a Catalunya, doncs clarament és una figura que encaixa molt bé per poder donar solució i sortida a la nostra realitat. En aquest sentit... Greu, però no podem trobar una solució per compartir. No sabem per què no deixa compartir la pantalla. Bueno, no passa res. Sí, tu explica-mos, si vols. Jo us ho explico. Bé, doncs a Catalunya tenim comptats al voltant de més de 100.000 establiments de comerç. Això són empreses, establiments que venen producte. Si a això li sumem establiments de serveis, ens n'anem, i a més serveis i restauracions, ens n'anem pràcticament als 180.000 establiments comercials. Per tant, tenim una estructura comercial molt, molt atomitzada, una densitat comercial que tenim 12 establiments per cada 1.000 habitants, aproximadament. Això és molt o és poc? Bueno, això sempre és en termes relatius. Això ens permet veure cada població com està respecte a les altres i també com estem respecte a altres territoris. Realment Catalunya és un territori on el model de comerç compacte de ciutats està establert també per les normatives nostres i això vol dir que el 91% del comerç està dins de les trames urbanes consolidades, per tant està dintre de les ciutats, però això també té un altre element i és que el 50% del comerç no arriba als 65 metres quadrats. Per tant, estem amb estructures de comerç relativament petites, evidentment això estem parlant de mitjanes, però si agaféssim la mediana, que és aquesta que si ho posem tot en ordre, partint per la meitat, estarem a uns 140 metres quadrats aproximadament. Bé, tot això per dir-vos que el nostre model és un model que també des de la Generalitat s'aposta molt per aquest model de ciutats compactes, on el comerç hi és present, etc. Això en el moment d'ara té un valor perquè, com tots sabem, la proximitat és un element a l'alça en aquests moments i, per tant, en aquests moments ens ajuda el fet d'aquesta proximitat i encara reforça més aquest model de ciutats on al centre hi ha els establiments. Lògicament, a l'online hi és present, evidentment, només faltaria. Tenim un percentatge d'online cada cop més creixent, però en tot cas la venda presencial i sobretot a centres ciutats resulta ser la part més primordial i principal del que és l'estructura empresarial i també el model comercial de Catalunya. Un element molt important que ens passa a Catalunya, com també us passa a altres llocs, és el valor que tenen les associacions de comerciants que hi ha en els territoris que ajuden a generar aquests àmbits de promoció urbana. A Catalunya comptem al voltant de les 400 entitats de comerciants de promoció econòmica i comercial, però si analitzem què és el que ens està passant, doncs ens passa temes com que el nivell d'associacionisme de les empreses en aquestes associacions és baix, no arribem ni al 40% en el millor dels casos que puguin estar associades, perquè lògicament és una associació voluntària. Les quotes d'associació són baixes, perquè ja coneixem també les estructures que tenim. Els grans operadors que estan en els territoris, salvant alguns casos i honrosos, acostumen a no aportar aquests recursos o a no jugar a les
en el mateix joc. També és veritat que hi ha una certa cultura individualista per part de la pròpia empresa, això ja també forma part de la nostra personalitat i per tant tenim aquest model associatiu que encara, i tampoc no hi ha encara eines reals de col·laboració público-privada, sinó que hi ha un govern municipal o un govern d'administració pública i les empreses o les entitats que s'estableixen amb vincles bàsicament de finançament del que es fa en el territori. Tot això ens porta a un model on hi ha poca disponibilitat de recursos realment per la promoció d'aquests espais urbans, ens porta a una dependència, una alta dependència d'aquests recursos, d'obtenir aquests recursos per part de les administracions públiques i, per tant, la dependència de les administracions públiques, quan en realitat, a més, sabem que cada cop tenim recursos més limitats i després aquesta poca experiència en projectes público-privats reals. Per tant, això també ens fa pensar que necessitem elements que generin una dinamització d'aquests espais d'una manera més, no diria professional, que també, sinó també de manera que pugui ser fàcil de gestionar, que pugui tenir els recursos per poder actuar de manera més àgil en la promoció econòmica, per poder fer una competència realment a qui genera la competència real d'aquests centres urbans, que pot ser online, però també poden ser altres formats comercials, també que permeti més representativitat davant del que és el propi territori i les administracions que en formen part, i després per eliminar el fenomen del free rider, aquest fenomen d'aquesta empresa que està al territori, que gaudeix de tot el que es fa, però que en realitat al final aporta poc, aposta poc i genera un cost que l'absorbeix no només econòmic, a vegades els costos no només són econòmics, sinó costos d'esforç, de temps, de gent que dona part del seu temps per crear i dinamitzar espais. Per tant, tot aquest model que avui tenim, que està molt bé, que està basat en el món del voluntariat, en el sentit que la quota és voluntària, que moltes vegades fins i tot al capdavant de les entitats hi ha gent o hi ha persones que aporten el seu temps i, per tant, crec que és el moment, ja fa temps que portem pensant això, crec que a tot arreu, però penso que avui ja no podem passar massa més temps per crear figures que ens permetin millorar aquestes dinàmiques de promoció econòmica urbana. És per això que la figura del BID és una figura, el BID com a Business Improvement District, que ja va néixer l'any 69 a Toronto per solucionar un àmbit de degradació urbana, i a partir d'aquí es va anar desenvolupant a diferents llocs, sobretot en el món anglosaxó. Crec que AGECU, que és l'Associació Espanyola de Gerencia de Centros Urbanos, fa molts anys que li està donant voltes. A Catalunya també ja fa molts anys que s'està treballant també i reflexionant sobre aquest tema. Però bé, del 69 fins ara no hem tingut res. Entremig sí que neixen els BIDs a Regne Unit el 2004, neixen a Regne Unit i el 2004 també comença el primer BID a Alemanya. I a partir d'aquí jo crec que aquests dos models ens donen més llum i ens donen una visió de poder veure com això podem traslladar-ho a les nostres realitats. Hi ha hagut algunes proves pilots, hi ha hagut algunes iniciatives possibles, però realment encara no hi ha una llei que estigui desenvolupada, almenys a nivell de Catalunya i a la resta d'Espanya, evidentment, tampoc. Si tenim en compte que aquesta figura al món del BID està actuant al voltant de tots els països anglosaxons i comptem al voltant de 2.500 BIDs al món, vol dir que és una figura que ja està contrastada i que, per tant, té uns avantatges que segur podem aplicar en les nostres àrees de promoció econòmica urbana. I és aquí quan comencem a desenvolupar aquesta llei, que en aquests moments la tenim a Parlament
en fase ja de tramitació d'urgència i que esperem que puguem aprovar-la a finals d'any. I, per tant, estem ja en una fase molt avançada d'aquest projecte de llei, que bàsicament... Sí. Perdona, Montse, que ja s'ha resolt el problema tècnic que teníem per compartir la pantalla, si vols. A veure... Sí. Què veieu? Bits al món, una mica perfecte. dels districtes a nivell mundial. Millor? Sí, està perfecte, gràcies. Estaves dient que espereu aprovar la llei abans de desembre. Exacte. Un dels conceptes que jo sempre dic, perquè crec que és molt important, és que el BIT en si és una eina, és un instrument, però no és mai un objectiu. El BIT és una eina, és una figura que ens permet treballar el que us deia abans, o tal com ho veiem nosaltres, sota el meu punt de vista, el que us deia abans de com generar que aquest model voluntarista permeti ser professionalitzat i estructurat per tal que pugui donar els resultats adequats. Torno endavant. Per tant, repeteixo, crec que el BIT no és en si mateix un objectiu, sinó el BIT, en aquest cas les APEUs, és una eina que ha de permetre una gestió de col·laboració público-privada per la millora d'un territori. Us deia que la llei de comerç ens instava a fer aquesta llei de les APEUs i en aquests moments ja està en fase parlamentària. En breu esperem que ja puguem tenir aquesta llei aprovada a final d'any. La nostra llei compta amb dos grans capítols, un primer capítol que explica tot el funcionament de les APEUs i un segon títol que el que fa és aplicar-ho en les àrees específiques de polígons d'activitat econòmica, perquè el format de la figura permet, com a figura i com a eina i com a instrument, estructurar i dinamitzar també aquestes àrees específiques de polígons d'activitat econòmica, però com que tenen especificitats pròpies, estableix aquest títol segon que té aquestes característiques corresponents dels PAEs. Bé, bàsicament l'objecte de la llei és establir tota l'estructuració i del que són les APEUs i com han de funcionar. Les APEUs són zones geogràfiques d'un municipi que s'han delimitat prèviament i on hi haurà una pertinença obligatòria per part dels locals que tinguin accés des de carrer. És a dir, tota l'activitat econòmica que s'accedeix des de carrer seria la que pertany en aquesta àrea delimitada d'un municipi i que en aquesta àrea que es delimita s'estableix un projecte, un pla d'actuacions que com a mínim haurà de durar 3 anys i que com a màxim haurà de durar 5 anys i que durant aquest període aquest projecte que passarà totes unes fases per poder garantir que aquests 5 anys les actuacions s'hauran de fer i, a més, hi haurà la participació obligatòria per part de tots els que estan en aquesta àrea d'activitat econòmica, doncs aquest pla d'actuacions haurà d'estar finançat per unes quotes que seran obligatòries per part de tots els membres, totes les activitats econòmiques que estan presents en l'àrea delimitada. Me'n vaig directament aquí per explicar-vos com estructura la nostra llei la creació d'una APEU. La iniciativa d'una APEU, segons el projecte de llei que està a Parlament, el que ens diu és que pot ser o bé a partir del 25% dels locals que representin el 25% de la superfície construïda, o bé que sigui des d'una associació que faci més de 5 anys que està actuant sobre aquell territori, sobre l'àrea delimitada d'aquell territori,
O bé, el propi Ajuntament podria tenir la iniciativa per poder impulsar una APEU. A partir d'aquí, per començar una iniciativa d'una APEU, has de tenir ja el projecte de mínim 3 anys, màxim 5 anys, els anys que es consideri, un projecte estructurat i definit de quines hauran de ser les actuacions durant aquest temps i també quin pressupost hi ha darrere d'aquestes actuacions. A partir d'aquí, centra el projecte a l'Ajuntament i durant aquests... hi haurà d'estar en 2 mesos que l'Ajuntament pot decidir que durant aquests 2 mesos aquest projecte tira endavant o bé, si no, aquest projecte cau i, per tant, no hi haurà BIT. Jo sempre dic que a l'APEU, i parlo de BIT i APEU, APEU és perquè també els acrònims anglesos als parlaments no els agrada, però en definitiva la figura és la mateixa. Jo sempre dic que si l'Ajuntament no vol una APEU, no hi haurà APEU, i si un privat no vol una APEU, no hi haurà APEU. Per tant, això és una figura realment de col·laboració pública-privada en la qual les dues parts fan un win-win, és a dir, han d'entendre, s'entenen o entenen que hi haurà un benefici conjunt i, per tant, en qualsevol cas, el que permet la llei és garantir que si una de les parts no vol, no hi haurà APEU. I, per tant, necessitem que aquestes dues parts estiguin d'acord amb el projecte i estiguin d'acord amb la forma com aquest projecte s'executarà en el territori. Deia que aquesta iniciativa que es fa o bé pel privat, o bé per l'associació, o bé per l'Ajuntament, quan entra l'Ajuntament hi ha 2 mesos, si això tira endavant, fantàstic, i aquí s'ha de posar informació pública. Què es posa informació pública? Doncs aquesta àrea delimitada, més aquest projecte que hi ha al darrere, més el pressupost darrere del projecte. Durant aquests dies, durant un mes, estarà informació pública i un cop recollides les al·legacions es farà un grup paritari i aquest grup paritari generarà el text refós i serà aquest text refós el que se sotmetrà a votació per part de tota l'activitat econòmica de l'àrea que s'ha delimitat. Per tant, aquesta votació es posa a votació i s'ha de guanyar la votació. Com es guanya la votació? La votació es guanya si hi ha més del 50% de vots positius amb una mínima participació que veurem si acabarà sent el 40 o el 50% de participació de tota l'activitat que hi ha en el territori. Quan parlem d'activitat, evidentment, no és només comerç, és restauració, són els pàrquings que entres des de planta carrer, són els bancs que puguin estar allà, són els hotels, és a dir, qualsevol activitat que s'entri des de planta carrer i que tingui benefici. Què no computen aquí? Doncs els equipaments públics, les ONGs o qualsevol altra activitat que no tingui ànim de lucre. Per tant, estàvem a la votació. Si es perd a la votació, s'acaba el projecte i si se'n vol fer un altre, doncs s'haurà de començar un altre cop el procés. Si es guanya la votació, amb més del 50%, amb una participació que deia, en principi el projecte de llei diu el 40%, veurem si acabarà sent el 40% o més, però menys del 40% segur que no. I a partir d'aquí, doncs, aquest projecte que haurà ja estat aprovat. I per què aprovem el projecte? Per què hi ha aquesta votació? Doncs perquè aquesta aprovació, si al final hi ha l'aprovació del ple de l'Ajuntament, obligarà a tots els establiments que tenen activitat econòmica lucrativa de l'àrea delimitada a pagar la quota corresponent. Per tant, un cop votat, això se'n va al ple de l'Ajuntament i el ple de l'Ajuntament haurà d'aprovar aquest projecte que prèviament ha estat votat pel món privat. Un cop aprovat el projecte per al ple, aleshores es constitueix una entitat gestora que serà la que actuarà sobre aquest territori desenvolupant el pla d'actuacions que s'hagi previst. I al capdavant d'aquest projecte s'haurà de posar una persona, un professional, que executi aquestes actuacions. Un tema important que estableix la llei és, per fer aquesta actuació, caldrà
que hi hagi un conveni entre l'Ajuntament i l'APEU constituït que estableixi allò que es consideri necessari establir. Per què? Doncs perquè les funcions d'una APEU són diverses. Aquí, en la nostra llei, parlem de moltes actuacions diferents, de moltes funcions, d'actuacions de millora a l'entorn urbà, esdeveniments d'activitats a l'espai públic, publicitat d'espectacles, comunicació i promoció, polítiques d'RSC, promoure i gestionar l'ocupació de locals ubicats, potenciar la neteja, rehabilitació, decoració i il·luminació de l'espai, prestar serveis d'assessorament, prestar serveis mediambientals de caràcter complementari, promoure adhesió a sistemes d'arbitratge de consum, fomentar formació i desenvolupament professional, proposar a l'Ajuntament l'elaboració d'instruments de planejament urbanístic, proposar millores de la mobilitat, proposar vigilància especial i altres funcions que tinguin com a objectiu la millora de l'APEU i de l'entorn urbà delimitat per l'APEU. Per tant, el que sí que és molt important és que el que faci una APEU sempre complementa allò que l'Ajuntament ha de fer d'acord amb el que s'estableix en el pla d'actuació municipal. Per tant, el conveni és interessant, quan parlem de conveni, és interessant perquè aquí s'estableix qui fa què. És un bon espai on dir, sí, passem els camions de la neteja 4 vegades a la setmana o 5 vegades a la setmana o el que sigui, si l'APEU vol fer una complementarietat d'això i ho pot fer i s'estableix que es pot fer, caldrà veure, això és el que s'hauria d'incorporar, el que s'ha d'incorporar dintre aquest conveni, que la llei, de fet, el projecte de llei no tanca exactament amb el que ha de dir, sinó que dona peu a que s'estableixin aquells acords que es consideri entre l'entitat privada i l'Ajuntament. I torno a dir, això és un projecte real de col·laboració público-privada que les dues parts han de voler fer-ho. El gran tema de tot això que és qui paga la festa, qui paga ja ho sabem, és l'activitat econòmica, sinó quina és la figura que paga aquesta festa. La figura que paga aquesta festa és una figura que és la prestació patrimonial de caràcter públic obligatòria no tributària. Per tant, no és un tribut, no és una taxa, no és una contribució especial, sinó que és una prestació patrimonial de caràcter públic que qui la recaptarà serà l'entitat gestora, però podrà fer l'Ajuntament, en el cas d'impagament, serà l'Ajuntament que per via de constrenyiment cobrarà la quota. També preveu la llei que en el cas que es consideri i que s'estigui d'acord amb els ajuntaments, el que es farà serà, o el que es pot fer, és que la gestió de cobrament la faci l'Ajuntament posant-se d'acord en aquest conveni i, evidentment, rescabalant tots els recursos que facin falta per poder fer aquesta actuació que, en principi, hauria de fer l'entitat gestora. Evidentment, això són les quotes, però a banda d'això, no obstant, poden haver-hi aportacions voluntàries, patrocinis, subvencions. Per tant, es pot complementar el pressupost de les quotes amb tota la resta d'aportacions que siguin necessàries. Bé, jo crec que a grans trets, per no allargar-me molt més, això seria, no sé si vaig molt curta o molt llarga de temps, no he mirat el temps, però això seria el que nosaltres ara estem treballant i que ja està en fase d'esmenes de grups parlamentaris i esperem que aquest mes de desembre pugui ser una realitat. Evidentment, la post-llei, perquè una cosa és tenir la llei, que ens ajuda, ens dona seguretat jurídica, sobretot per a aquests àmbits d'obligatorietat de pagament, però després la posada en marxa de tot aquest projecte tindrà totes les seves conseqüències en aquest sentit. Per això nosaltres també estem creant i hem creat aquesta oficina d'APEUs que tindrà un efecte tant de repositori de totes les experiències que hi ha a tot el món, però també de les nostres pròpies i anar enriquint-la,
però també ajudant, informant, assessorant, perquè tot això és un procés que no és fàcil i que caldrà també d'un aprenentatge per part de tots. I per això també aquesta oficina de les APEUs és una actuació que posarem en marxa o que ja hem posat en marxa però que serà efectiva un cop aquesta llei estigui aprovada. Molt bé, Montse, moltes gràcies. Gràcies. A veure si pots deixar de compartir la pantalla, que així te veuran la cara. Jo he anat prenent notes i tinc algunes preguntes, però primer voldria que féssiu vosaltres preguntes. Ens han explicat aquesta experiència, que és una experiència concreta. La col·laboració público-privada és algo que ve i ha vengut per quedar-se. No sabem si en aquest cas és petit comerç, però estem oberts a preguntes. Jo puc fer una? Apaga el micro igual del teu... Desactiva... On la part? No, és de la pantalla. És de la conferència. Espera, perdó, és que no sé com... Perdó, Deixar de compartir la pantalla. Ara el sents, en Miquel. Com ho fem perquè deixi ella de compartir la pantalla, que així li veurem... Perfecte, gràcies. Sí. Ja està, no? Sí. Perdó, és que havia perdut el... Montse? Sí, hola. Sí, ara. Vale, mira, te voldria fer una pregunta ràpida, que és quants d'APEUs teniu que més o manco si enregistraran la primera fase inicial, més o menys, si teniu constància d'interès, i després, si n'hi ha d'APEUs que s'hi volen enregistrar en primera instància, quin tamany són? És a dir, són carrers dins un municipi? Són barris? Són municipis? Doncs sí, gràcies per la pregunta. Perquè començant per l'última, una de les coses que no fixa la llei és com de gran ha de ser. És a dir, un APEU pot ser tan petit o tan gran com un es vulgui, com si és molt petit, doncs tindrà menys quotes, no? Però serà més concret i tindrà una realitat molt més objectiva i molt més aplicable. I com més gran sigui, doncs més recursos, però esclar, també més diversitat i més dispersió d'actuació. I contestant la primera i després passo a la segona, sí que hi ha molts municipis que han mostrat el seu interès. Veurem, això no és fàcil. Fixeu-vos que quan és posat el temps de creació ens n'anem pràcticament quasi un any, fins que entre que comences, fas el projecte, per tant, veurem quants municipis es pot aplicar l'APEU. Avui per avui tenim comptats molts, però que estiguin fins i tot molt vinculats i que ens hagin ajudat fins i tot a pensar en com, per exemple, la figura d'un gerent ha d'actuar en aquests espais, etc. Doncs potser tenim 10 propostes sobre la taula que puguin ser interessants o que puguin estar molt interessats i fins i tot ja han començat a fer, en alguns casos, fins i tot han començat a fer algunes actuacions amb un pensament ja d'aquesta manera. Però bé, ja veurem en el transcurs del temps. Si seran molt grans o petits, jo crec que d'entrada es percep sempre que sigui com tot el municipi, el que veig ara. Penso que a poc, i veient les experiències també europees, que suposo que també les heu vist vosaltres, a Hamburg, per exemple, que és una ciutat-estat, allà hi ha com 17 bits diferents o 15, no sé quants, però i alguns són molt petits, alguns són un carrer o mig carrer i, evidentment, l'estructura és diferent perquè l'estructura alemanya és diferent, però allà es treballa molt sobre un terreny molt acotat sobre el qual es pot treballar bé
amb els aspectes específics que interessen i que tenen necessitat. Aquí potser nosaltres hem d'anar aprenent, veurem com evoluciona. Em dona més la sensació de que les propostes són més de municipi o d'espais d'àrees grans, més aviat grans, no tan petites, però veurem. Ara, jo en tinc unes quantes de preguntes també que he anat prenent nota a mesura que anaves explicant. La primera és obligatori fer apeus? És a dir... No, que va, no. És una eina voluntària. És una eina, el tenim al prestatge i creiem que és un instrument que ens permet ser més eficients a l'hora de gestionar una àrea de promoció econòmica del territori. Fantàstic. Si ja existeix una bona entesa entre l'Ajuntament, les entitats, les empreses i s'està fent una bona feina i hi ha una repercussió interessant, home, una APEU té molta complicació, vull dir que potser no cal, no? O potser sí que cal, perquè ja que existeix la bona entesa es vol fer una millora, no? Al món hi ha molts bits interessants, no? Hi ha els molt grans i molt diferents, però, per exemple, Camden Town és un bit que ha arribat com amb un acord de col·laboració realment público-privada molt interessant, és molt gran, però no és obligatori, és una eina. I la cosa bona també de la llei és que és una llei molt instrumental, que el que fa és donar garantia jurídica a una figura que obligarà a pagar a tot un col·lectiu que potser una part d'ell o haurà votat que no o no haurà votat. Per tant, necessites aquesta diguéssim, seguretat jurídica darrere. I després, una altra cosa, ara vos tornaré a donar la paraula si voleu preguntar, però qui aprova que sigui una APEU o no? Qui és que vota? Vota, el que dèiem, es vota un projecte i voten tots els establiments que tenen activitat econòmica que estan dintre de l'àrea delimitada. Per tant, necessitem un cens. Abans de fer l'APEU, tu ja saps quants establiments hi ha, quina superfície tenen, perquè el vot, el dret i les obligacions de vot van en funció d'un rati de 1 a 5, en funció dels metratges, i per tant, dintre d'aquesta àrea delimitada, vota tothom. Pot votar tothom. Després, per exemple, a Regne Unit, la participació a la votació acostuma a estar al voltant del 40%. Ara bé, qui guanya? Guanya dels que participen el 50%, o sigui, més del 50% dels que han votat. I després ho ha d'aprovar el ple municipal. Per tant, aquí és el doble raser del privat i després el públic. Tinc una altra pregunta. Quina és la fórmula jurídica de l'entitat gestora que s'organitza? La que es decideixi. No estableix quina fórmula jurídica. La llei no ho estableix, pot ser una associació, pot ser el que es consideri. La llei no ho estableix. I l'Ajuntament forma part d'aquesta entitat gestora? L'Ajuntament, en el conveni, pot establir aquells aspectes que vulgui, doncs si vol participar sense vot, però vol estar a l'assemblea, això ja ho establiran en el conveni. Però, de fet, l'entitat gestora és una entitat privada que gestiona el pla d'actuacions que s'esdevé en aquell espai. Molt bé. Torna a passar la paraula en el públic. No sé si qualcú té alguna aportació o comentari sobre l'aportació de la Montse. Sí, en Rodrigo, el regidor, ara compartirà. Sí. Hola, Montse. No sé si se me... Sí, yo quería preguntar un poco la duda porque entiendo que antes de ir a pleno municipal y aprobarse el proyecto o el convenio o la forma jurídica y darle forma definitiva,
entiendo que evidentemente hay mucho trabajo con los comerciantes y con cada uno de los comerciantes que forman parte de esta asociación o de este centro comercial a cielo abierto o como se le llame en cada ciudad al final. Si alguno, por ejemplo, si se coge una calle y la mayoría están de acuerdo, pero hay uno o dos que no están de acuerdo en formar parte de este proyecto, la ley impondría de alguna manera una obligación. ¿Se le puede imponer esa obligación o simplemente quedarían fuera del compromiso del mantenimiento de este proyecto? ¿Cómo se soluciona? ¿Cómo se solucionaría esto? Bueno, pues si en el área que delimitas, siempre va en función del área que delimitas. En esta área que tú delimitas pueden haber establecimientos con actividad económica que estén de acuerdo y otros que no. Pero la propuesta que se haga, el que impulsa, ¿no? El que toma la iniciativa, que desarrolla y define el área delimitada y el proyecto, ¿vale? Este proyecto, en el momento que lo sometes a votación y se gana la votación por parte de todos los que han podido votar, porque aunque no quieras, tú puedes votar y puedes votar que no. En el momento que si ganas esta votación y luego el ayuntamiento aprueba por pleno, aleshores obligues a tothom, hagi dit que sí o hagi dit que no o no hagi votat. I per això existeix la llei. Vale. Perquè si no seria a l'efecte de free rider. Muy bien. Vale, muchas gracias. Jo te volia fer una pregunta una mica més filosòfica. Quan has plantejat el mapa del món, els països on hi ha bits, he observat que bàsicament és un món de cultura anglosaxona, no? On la inversió privada a canvi d'obtenir una sèrie de coses és una cultura que no sé si encaixa molt en la cultura mediterrània, que és una cultura com a més depenent de l'administració o que d'alguna manera delega certes responsabilitats en l'administració. No sé si ho heu tingut en compte, això s'ha de definir la llei o quina visió tens tu sobre aquest tema? Sí, és correcte. És una figura que ve molt del món anglosaxó, però el bit com a... O sigui, la transposició d'aquest bit a les APEUs ja té en compte la nostra realitat més mediterrània. Per exemple, en l'àmbit del conveni, en el qual aquí donar peu a la governança o a quin model de governança vols tenir és possible, o fins i tot en el cas, ja veurem com acaba la llei, però el projecte de llei fins i tot atorgues la iniciativa a l'Ajuntament. És a dir, sí que és un model diferent, però en definitiva el que sí que és com a filosofia bàsica és una iniciativa privada que coneix quines són les seves necessitats, que ha de jugar amb una proposta pública que millori un entorn en el qual serà bo per la societat, per al propi municipi, perquè millora el seu entorn, els seus carrers, que al final és l'ús públic, però també fa que els privats puguin tenir més competitivitat en aquell espai i, per tant, millorin també la seva activitat. Jo crec que és absolutament aplicable, encara que vingui del món anglosaxó, i de fet, per exemple, a Canadà, que és aplicable, a Canadà sí que hi ha una part anglosaxona, però també hi ha una altra part que no és tan anglosaxona, que és més francòfona, i allà funciona també molt bé. Per tant, crec que el que s'ha treballat molt és que s'adeqüi bastant a la nostra realitat sense perdre de vista la figura en si, que és una figura neutra en ella mateixa, el concepte de figura. Molt bé, moltes gràcies. Sí, tenim una pregunta? Sí, aquest. Un moment.
Sí, gracias, Munsa. Yo tengo una pregunta para Munsa y si no le preguntaremos después a Piñol, y es ¿en qué lugares de Baleares podríamos empezar a trabajar con bits reales? En el momento en que tenemos Palma, que creo que es el 7º municipio más poblado de España, el 40% de la población de Baleares, y luego tenemos otros municipios más pequeños, algunos de interior, otros costeros más turísticos. ¿Y dónde cree Munsa que podrían empezar a funcionar los primeros bits aquí en Baleares? Y luego tengo una segunda pregunta y es ¿qué se puede hacer a muy largo plazo, si ya tenemos una ley a nivel de Baleares o en Cataluña, qué se puede hacer con los barrios de Palma donde por la fisonomía o el tipo de comercio que haya no se acabe constituyendo un bit? ¿Vale? Digamos, acciones complementarias. Vale, gràcies per la pregunta. A veure, jo crec que més que quin tipus de població es pot fer una APE o un BIT, jo crec que té molt a veure, això és la meva opinió, sota el meu punt de vista, té molt a veure la idiosincràsia pròpia del territori d'aquella població i sobretot la relació que s'estableix entre Ajuntament i les entitats i les empreses. Com més a prop estiguin, més facilitat d'aplicar una eina com una APE o com un BIT. Com més lluny estiguin, més complicat. Això per mi és l'element número 1. L'altre és un element que com que dependrà de quines funcions es vulgui atorgar, quines actuacions i quines funcions vulgui resoldre aquell APEU o aquell BIT, poden ser molt diverses. A Alemanya hi ha bits molt petits que només fan llums de Nadal i bits que fan només arbrat o fins i tot mobiliari urbà i ja està. Hi ha altres que treballen de manera molt més global des de la perspectiva de formació, de millora del mobiliari urbà, però també de promoció, diguéssim, de publicitat, de comunicació, etcètera, per atraure més gent. És a dir, les realitats són molt diferents en funció de cadascun de la població. A mi em sembla que és molt crític si hi ha organitzat i si hi ha promotors privats que tinguin força i si hi ha una bona relació i una bona entesa amb l'Ajuntament. Per mi això serà crític a l'hora de desenvolupar els primers bits. I pel que fa a la segona pregunta, que era... Ara me'n recordo. Les accions... Allà on no pugui anar un bit, a barris que potser... Bé, el concepte bit, encara que no facis un bit, és aplicable a tot. Per mi el gran tema del bit és canviar la manera de pensar, de tal manera que tu no penses què fas any a any, és a dir, ara què fem? Hi ha una associació de comerciants que vol fer una actuació i davant hi ha un dinamitzador que ha de cobrar un sou, hi ha unes quotes baixes i necessitem recursos, llavors a l'administració li demanem subvenció i ens paga una part de la subvenció que ens permetrà pagar el dinamitzador i cada any, i quan s'acaba l'any que ve, tornem a fer el mateix. Per mi el gran tema és que tu fas un projecte de mínim 3 anys, màxim 5 anys. Per tant, tu ja fas un projecte que busques un objectiu a 5 anys. I això, un barri petit, mitjà, més degradat, això serveix igual per tots, com a concepte. Per tant, tu ja fas un full de ruta a més llarg termini. 1. 2. Com que en aquest full de ruta tu saps el que cobraràs cada any, aquests els rebràs, però tu no caldrà. Si el primer any no et gastes tot el pressupost i el gastes al segon, no passa res, perquè com que tu tens el full de ruta, doncs tu pots periodificar molt més tot aquest projecte. 3. Tens un professional que no pateix perquè se li acabi el seu modus vivendi i, per tant, aplica aquest projecte d'una manera millor.
I 4, passa per sobre d'un canvi polític per efectes electorals, per exemple, no? Que això per un barri també és molt important o per qualsevol carrer. Llavors, què pots aplicar si no tens una APEU? Home, pots fer moltes actuacions de molt tipus. Vull dir que com a concepte, ara està bé pensar d'aquesta manera, no? Quin és el projecte a curt, mig i llarg que tens, quines actuacions a curt, mig i llarg són bones per aquell projecte i com pots treballar de manera col·laborativa des de la perspectiva pública i la privada. T'ha contestat? Sí? Molt bé. Tenim alguna altra pregunta? No? Oriol, vols afegir alguna cosa? Sí. O vine per aquí si vols. Molt bé. Hola, Montse. Bona tarda. L'Oriol Cesena. Què tal? Escolta, se'm sent bé, no? Gràcies per l'exposició. Aquestes jornades les organitza l'Ajuntament de Palma, però hi ha representants d'entitats que no només representen a Palma, sinó que poden representar a les illes, en aquest cas a l'illa Gran, l'illa de Mallorca. Jo crec que a mi m'agradaria també que els hi fessis una reflexió teva o quines directrius marcaries a aquells petits municipis o mitjans municipis que no tindran accés a un BID, almenys els propers anys. Jo sé que des de la Direcció General de Comerç del Govern Balear i fins i tot del mateix Ajuntament de Palma es treballa amb els establiments emblemàtics, singulars, fan formació, fins i tot algunes eines coincideixen amb vosaltres. No sé si hi ha algunes eines que tu com a directora diries crec que és un bon camí que aneu cap aquí. I en tot cas una reflexió final, I gràcies. Bé, hola Oriol i gràcies. Jo crec que segur que ja ho estem fent i ho esteu fent meravellosament bé. Jo puc explicar algunes coses que nosaltres hem posat en marxa en funció dels municipis. El que tots sabem és que com que cada món és diferent, perquè parlem de comerç com si fos una cosa monolítica i és absolutament diferent, des dels formats, que no tenen res a veure, i els propis municipis, els turístics, els que no són turístics, I una de les coses que nosaltres, per exemple, sí que hem treballat, que no sé si ho passa o no, és que estem treballant darrerament, a banda de donar suport a tot el que és, evidentment, la digitalització, un tema que crec que és essencial. És essencial perquè la digitalització no és només tenir un e-commerce. La digitalització és la venda a distància, però també i venda a distància, no només e-commerce. És a dir, ara, per exemple, amb la pandèmia, molt comerç petit ha treballat molt bé gràcies als Twitters, als Facebooks, als Instagrams i ha generat aquest engagement, aquesta relació amb el seu client que li ha anat fantàstica. Però la digitalització crec que és necessària en el sentit no només d'establir més relació i potenciar i enfortir aquesta relació de proximitat, que ja la tenim, és que ja la tenim, sinó posar-la més forta, sinó que, a més, tot el que és la millora de la gestió de l'estoc, dels proveïdors, etc. Per tant, crec que digitalització és un àmbit que no podem deixar d'ajudar des de les administracions. Crec que tot el que és actuacions de promoció en el territori i de fer marca ajuden molt, sobretot en determinats territoris que necessiten, alguns necessiten més marca, altres menys, però crec que això és important. I després ens trobem, això en el cas nostre, en alguns casos, que els centres de les ciutats es comencen a desertitzar. I comença a haver locals buits als centres de les ciutats, zones que són meravelloses, però que pel que sigui, perquè el local està vell, perquè bé, doncs això ens trobem aquí i aquí sí que hem fet aquí ja portem temps treballant amb això i un dels aspectes que l'única manera de treballar amb això és un altre cop amb la col·laboració público-privada i en aquest sentit hi ha iniciatives que s'han impulsat treballant des de l'Ajuntament amb alguna associació, per exemple,
un carrer que absolutament desertitzat ja de comerç i que a poc, amb la intervenció, per exemple, dels aparadors i buscant l'accés d'incorporació, en aquest cas d'artesans, de tallers artesans, i amb connivència amb l'Ajuntament, crear un projecte que no és a un any, sinó que serà a 2 o 3 anys. És un projecte que dura temps, però que en aquests 2 o 3 anys, si hi ha una via d'entesa entre una associació que pot ajudar a portar, per exemple, en aquest cas, artesans. Un ajuntament que treballa amb els propietaris dels locals per establir uns acords que puguin permetre que si s'implanta un artesà pugui tenir un lloguer més baix. I un artesà que es compromet a la millora d'aquell espai i, per tant, a promoure que vingui gent, fas un win-win a 3 parts i això ens està començant a funcionar bé amb algunes poblacions que ens trobem concretament amb aquesta circumstància, de que els centres històrics s'estan desertitzant i que el que busquem és, diguéssim, reactivar aquesta situació. Un altre cop, la col·laboració pública o privada. Sense aquesta col·laboració es fa molt difícil tirar endavant projectes que tinguin solvència. Ara bé, curt termini, poca cosa. Mig termini és el que funciona. Molt bé. Gràcies, Montse. Moltes gràcies per tota la teva intervenció. Ara, si me permets, donaré pas a en Miquel i a en Rodrigo. Us voldria demanar... Imagino que te n'aniràs ara quan... Disculpeu, em disculpo molt profundament, però en aquests dies suposo que us passa igual a vosaltres. Sí, el mes de novembre és molt complicat. Bueno, i la pandèmia... Tot és boig. Molt bé, moltes gràcies. A vosaltres, un plaer. Estem en contacte. Adéu, gràcies. Adéu. Si us pareix bé, li donaré la paraula a en Miquel Pinyol, que és el director general de Comerç del Govern de les Illes Balears i que ens explicarà una mica, en 15 minuts, me sap greu, no tenim més temps, però si després qualcú vol intervenir, una mica la política que tens pensada fer d'aquí a final de legislatura, si ens pots oferir una mica de visió. Gràcies. Moltes gràcies, Mariona. Moltes gràcies, regidor. Moltes gràcies pel Matia per la convidada. Jo, arran del que ha comentat la Montse referent del tema de SAPEUs, començaré pel final de la meva intervenció i vos voldria comentar els esforços que nosaltres estem fent ara aquí a les Balears per tenir qualque cosa similar en els SAPEUs. Nosaltres la setmana passada ens vam reunir amb algunes associacions de comerciants i els hi vam proposar copiar, en certa manera, aquest model de peu, però també d'altres, com pot ser el model de Navarra o el model d'Aragó, referent a àrees de promoció econòmica. Com ha comentat na Montse, aquestes àrees de promoció econòmica el que pretenen no és tant establir centres comercials a cel obert, sinó efectives col·laboracions público-privades, de manera que tant la part privada com la part pública, com ha comentat la Montse, arriben a un punt de win-win que sigui beneficiós pel municipi, pel carrer, pel barri. Nosaltres considerem que aquest model, a dia d'avui, pot ser una part o una petita part de la solució. I arran d'una pregunta que ha fet la Mariona, a la Montse, però això d'aquestes lleis d'APEUs o aquestes lleis que ara volem promoure aquí, que són d'àrees de promoció econòmica municipal, és a dir, que sentireu diferents noms, que aquí serà APEM i no serà APEU, de realment quin punt de voluntariat tenen i quin punt d'obligatorietat. Tot en el final, òbviament, ja que estem xerrant de col·laboracions público-privades, té un punt de voluntarietat en el final del dia i, per tant, com ha comentat la Montse, la directora general, aquelles APEM o APEUs aquí a les Balears que tinguin èxit o que tinguin una bona base consolidada seran aquelles on aquesta col·laboració públic-privada estigui garantida i no tant si són municipis grans, si són municipis petits, si és un carrer amb molt de comerços o no. El que volia comentar és això.
Nosaltres la setmana passada, amb un parell d'associacions de comerciants, vam tenir una reunió relativament informal però constituent, en què els hi van traslladar la intenció del govern de començar una pròpia llei d'àrees de promoció econòmica, en aquest cas municipal. Serà en paral·lel en la catalana, és a dir, tindrà molt d'elements dels que ens ha comentat na Montse, per tant, jo vos estalviaré aquells elements que ens ha comentat na Montse i que són bastant comuns. Sí que matisaré un parell de cosetes que nosaltres voldríem introduir a la nostra pròpia llei, que esperam que sigui d'un recorregut relativament curt, encara que les lleis ja sabeu que tenen un tràmit que és ineludible. Però el primer és que no solament volem constituir, perquè les APEM siguin efectives aquí a les Balears, una part pública o privada que sigui estrictament comerciants i ajuntament, sinó que hi volem introduir una tercera part, no estrictament vinculant, però que sí que tingui a veure, sobretot en les primeres fases dels projectes, o al manco que tingui una part informativa i d'opinió, que sigui la part veïnal d'aquelles àrees, ja siguin carrers o municipis o part dels municipis, que entrin a jugar dins aquesta APEM. Això és el mateix que tenim un poc respecte a les altres lleis. Ja veurem com l'articulam i estireu molt informats perquè aquí pràcticament estireu tots dins aquestes meses de feina que us proposarem. Això serà el primer mateix que farem. I el segon serà que la llei, per exemple, catalana, la llei d'APEUs, no solament té una pota, com heu vist alguna diapo que ha passat na Montse, en el tema estrictament comercial, sinó que també ho trasllada a serveis i fins i tot a polígons industrials. Nosaltres, com que la complexitat ja del comerç aquí és gran, ens limitarem en un principi a àrees comercials, perquè entrar d'altres àmbits considerem que a dia d'avui, primer, no ens competen a nosaltres com a Direcció General de Comerç, i segon, perquè tampoc no ens han traslladat a associacions de serveis o associacions industrials una urgència de tenir una cosa parescuda. És a dir, que el que vos volia comentar és això. Nosaltres començarem aquesta feina legislativa, vos anirem informant de cada passa. No fem absolutament res ex novo, ja està tot inventat. Com ha comentat na Montse, això parteix d'idees que en el Canadà estan funcionant des dels anys 60, ara començaran a funcionar d'una manera operativa a Catalunya. Tenim també l'experiència de Navarra, ara començant també a tenir l'experiència d'Aragó, aquí experiències ja molt tassades aquí a Espanya. I el que sí que voldríem és nosaltres partir de bases consolidades de col·laboracions público-privades, és a dir, de llocs, a resposta del que ha comentat en Fabrizio, de llocs on aquesta relació entre el municipi, els comerciants i en aquesta tercera pota que nosaltres volem ficar, que és els veïnats, tinguin un projecte comú de zona, de barri o de municipi. Això per una banda. És una feina que hem començat la setmana passada. Ja sabeu que nosaltres, de cara a l'any 2021, a més, voldríem potenciar també en paral·lel amb les àrees de promoció econòmica municipal el que són els convenis a cel obert amb els diferents municipis. Enguany, aquesta política de cel obert amb certs municipis ha anat d'aquella manera per la distorsió que hem patit tots pel tema del Covid. Ens hauria agradat que aquests convenis que hem tingut enguany haguessin estat molt més estructurats, és a dir, que l'agència o els municipis que han signat el conveni corresponent a nosaltres sí que tinguessin un pla de creació o de gestió o de generació d'espais urbans a cel obert dins dels seus municipis, d'espais consolidats, definits, estructurats, que sí que tinguessin una projecció amb més de temps, però malauradament, amb l'urgència del Covid, han quedat un poc descafinats, hem de reconèixer, perquè han estat convenis que ens hem limitat a acompanyar actuacions de dinamització i animació del comerç de molts municipis, atesa la situació en què ens trobam. Això serà una via en paral·lel, la qüestió de cel oberts, que tindrem amb les àrees de promoció econòmica municipal i que també ens serviran molt per fer didàctica d'aquest nou paradigma de col·laboració público-privada, perquè aquí hi ha molts de municipis
per una banda s'han prestat al municipi i per una altra als comerciants i s'hi han trobat en un punt intermig o no s'hi han trobat pas. És per això que nosaltres també la promoció de zones de cel obert ens permetrà també introduir aquestes noves idees de les àrees de promoció econòmica que no hem d'oblidar, com ha reiterat molt de Montse, que és una qüestió de, quan baixes en el detall, de pagament obligatori d'una quota per part dels participants, o millor dit, dels participants no, dels que s'hi troben a l'àrea. És a dir, que això també exigirà un poc de didàctica d'aquelles zones que vulguin al final ser APEM. Seguint una pota també dels programes, i aprofitant que vos tenim a tots aquí, de qüestions que nosaltres també volem fer referents en aquesta col·laboració público-privada dins l'àmbit de comerç, ja sabeu que gràcies a l'experiència que ha tingut Palma Activa referent amb el tema de comerços emblemàtics, nosaltres hem adaptat la metodologia que Palma Activa tenia referent amb els temes de comerços emblemàtics d'aquí de Palma i l'hem intentat externalitzar molt matisada en els municipis de les Illes Balears. De moment hem arribat en un primer cribatge, això gràcies sobretot a la col·laboració que ha tingut l'Institut d'Innovació IDI que dirigeix na Mariona i també de l'empresa Focalitza de Noriol. Hem fet un primer cribatge i tenim ja catalogats dins un primer catàleg molt provisional perquè tinguem en compte que tota aquesta feina s'ha fet dins període Covid-dur. Comptàvem amb un primer catàleg d'emblemàtics de 151 establiments per totes les illes. Ahir jo vaig estar xerrant, per exemple, a Onda Cero Eivissa, i per que vos feu una idea, a l'illa Eivissa ens sortien uns 35 emblemàtics catalogats que van des de la petita tenda de calçats de tota la vida del poble a estancs o fins i tot bar-cafeteries que en aquesta nova catalogació que nosaltres fem d'emblemàtics permetem una certa flexibilitat referent amb temes més tècnics com patrimoni històric, etc. Però que al final el que volem fer és que això sigui també una altra eina perquè els municipis tinguin una pota dins la preservació i continuïtat del seu petit comerç mitjançant això específic de lo que són emblemàtics. Com també ha dit na Montse, des de la part del govern, nosaltres entenem que el comerç urbà és una competència municipal. És a dir, que si nosaltres abogam perquè efectivament hi hagi un comerç de proximitat sa i que tingui una certa continuïtat, és un poc contradictori que nosaltres vulguem fer una ordenació des del govern. És a dir, nosaltres tenim una orientació molt municipalista. Nosaltres estem acompanyant els municipis, però estrictament dins el paper d'acompanyament. No volem imposar cap criteri ni un, tenint en compte més una cosa de la que tots som conscients aquí, que és que el comerç en el municipi de les Illes Balears és molt diferent depenent del municipi allà on anem. És a dir, que un model, diguem-ne, de Palma no funciona a Inca, no funcionarà a Vila, etc. Dins d'aquesta col·laboració público-privada, i si me'n vaig de temps, m'avises, hi ha una altra pota que també nosaltres volem potenciar en el 2021 i esperem que amb més fortuna que ho hem intentat en el 2020, que és, ja sabeu que moltes associacions de comerciants o molt de comerços, després d'aquesta llau d'ajudes que hem llançat totes les administracions, jo crec que amb la millor de les fes, en el final molts d'ells ens han comentat una qüestió que era, mira, deixa'ns de donar ajudes, deixa'ns d'ajudes individuals que ens duen un recorregut que en el final del dia se converteixen en un 2.000 euros, 3.000, que no acaben de solucionar realment res en el final del procés. Anem a pensar tots en el que sobretot el sector ens ha traslladat, que són aquells que diuen ajudes col·lectives. És a dir, anem a fer qüestions comunes a tots, transversals a tots els comerços,
que ajudin sobretot a una de les potes que hem perdut, malauradament, durant la pandèmia, que ha estat la pota importantíssima pels comerç, que és el consum. És a dir, focalitzar el màxim possible d'esforços no en el comerç per se, sinó en el consum, ja sigui mitjançant polítiques de revitalització, d'upgrade del perfil del consumidor, etc. Això és una altra pota que nosaltres voldrem potenciar i que sobretot voldríem potenciar a través de les cambres de comerç, perquè són eines público-privades amb una certa flexibilitat amb un grau major que no pas l'administració pura i dura. Sí, perdó, m'ha dit? Un minut, vale. Fantàstic. Per resumir, nosaltres ara en el 2021, primer, volem sempre tenir la concurrència dels municipis perquè la nostra visió és estrictament municipalista, volem desenvolupar les àrees de promoció econòmica municipal, volem continuar treballant en la promoció de ser oberts que entroncarà amb la primera part que hem comentat de les àrees de promoció econòmica municipal. Ara volem consolidar el projecte d'emblemàtics també com una pota molt diferencial de l'oferta comercial aquí a les Balears i després voldríem dedicar en aquest 2021 a potenciar aquestes ajudes col·lectives que ha estat una demanda del sector i que nosaltres creiem que serà de bastant utilitat. Just, no? Fantàstic. Merci. Gràcies. Torna a estar en silenci. Ara li donem la paraula a en Rodrigo, que també ens agradaria que ens explicassis una mica quina visió tens i què és el que t'agradaria fer d'aquí a final de legislatura més a manco, els grans projectes. Muy bien, muchas gracias. Bueno, nosotros cuando empezamos la legislatura empezamos una hoja de ruta que evidentemente por la situación actual la hemos tenido que modificar un poco, pero con la idea de continuar luego cuando venga la normalidad, porque cambiarán algunas cosas después de esta crisis sanitaria, pero también de alguna manera cuestiones que antes se veían no necesarias o imprescindibles, ahora han hecho que sean imprescindibles y que los comerciantes, algunos comerciantes que no veían la posibilidad de dar ese salto, ahora lo vean con otros ojos. Por ejemplo, el salto tecnológico, ¿no? Hay muchos comercios que les faltaba de alguna manera dar ese pequeño salto tecnológico que no implica necesariamente volcarse de lleno al comercio online, que no es lo que queremos desde aquí, que sea todo venta online, todo lo contrario, lo que queremos es que la gente pase por Palma y pueda hacer su compra en el pequeño comercio, en el comercio de proximidad, en el comercio de su barrio. Pero sí, con esta crisis sanitaria hay muchos comercios que han de alguna manera improvisado su tienda online simplemente como escaparate y han visto que han ganado muchísimo público que ni siquiera conocían que estaban o en el barrio o que existían este tipo de comercios y ahora saben que haciendo una búsqueda no solo aparece Amazon o las grandes plataformas, sino también puede aparecer su pequeño comercio que a lo mejor lo tienen a la vuelta de la esquina y así lo pueden conocer. Nosotros al principio de la legislatura pusimos como uno de los puntos importantes a desarrollar de alguna manera favorecer que los comercios de Palma puedan tener una plataforma web donde el que quisiera vender online lo pueda hacer, el que quisiera poner sus productos para que los conozcan lo puedan hacer, o el que simplemente quiera poner su nombre y su ubicación para que la gente los visite lo puedan hacer. ¿Cuál es el problema que tiene un pequeño comercio con este asunto? Evidentemente el tiempo. Hay muchos comerciantes que están todo el tiempo metidos en el comercio y no tienen tiempo de estar atendiendo una página web. Por eso ahí la colaboración nuestra sería un poco el asesoramiento y de alguna manera de poner un técnico a disposición que le gestione cada una de esas páginas para que pueda de esa manera arrancar y ver las funcionalidades. Hay un caso recientemente que con Fabricio, cuando visitábamos calle Blanquerna,
que se ha convertido en un sitio muy bonito y con mucha diversidad de comercios. Me comentaba una verdulería, la dueña, que durante la pandemia ha tenido que contratar más personas, paradójicamente, porque se ha volcado al comercio online y destinó una persona a atender la tienda y otro a hacer los pedidos, y podía repartir, bueno, reparte a toda la isla, y es una cosa que realmente nos gustó, porque el comercio de barrio ha crecido, ha mejorado, ha dado un empleo más de calidad, porque recordemos que el comercio de barrio, el pequeño comercio, da empleo de calidad, a diferencia de muchas grandes superficies o incluso de tiendas online, y también empleo estable, que esa es otra característica que queremos recalcar. Por tanto, un poco nos ayudó a impulsar aún más esta idea y de ayudar a dar el salto tecnológico a estos comercios. Otra de las ideas que compartimos, y evidentemente tenemos comunicación permanente con el Gobierno, es el tema de centros comerciales a cielo abierto, que es una cosa que queremos impulsar, y sabemos que no es fácil. No es fácil, sobre todo en una ciudad como Palma, donde, bueno, al ser muy grande y muy diversa, hay que primero tener en cuenta que hay distintos núcleos con distintos tipos de comercios. Bueno, aquí está la asociación, por ejemplo, una recién constituida de Playa de Palma. Evidentemente, los comercios de Playa de Palma son muy distintos a los comercios del centro. Los comercios de los barrios son muy distintos a los del centro. Los del centro están muy abocados al sector turístico estos últimos años, por eso también han sufrido un poco más esta crisis sanitaria. Los de barrio han ido sobreviviendo estos años, y también se ha visto un repunte durante la pandemia, porque la gente, al no poder desplazarse, de alguna manera, en algunos casos, ha vuelto al comercio de barrio, que es panadería, verdulerías, a lo mejor las librerías. No todos ha sido así, pero sí nos comentan que hubo un cierto movimiento, un cierto cambio. El tema de centros comerciales a cielo abierto, decía que es, y después de la exposición de Munza, es fundamental tener una ley y algo que lo regule, para, de alguna manera, que se obtenga el compromiso no solo de la Administración, en lo que decía, que creo que es muy importante que la Administración se comprometa en mantener limpias las calles, urbanizar correctamente el entorno y que esté estéticamente adecuado, en el mantenimiento, evidentemente, pero también tiene que haber un compromiso de todos aquellos que conforman ese proyecto. Y compromiso no solo en las acciones que se realicen durante el periodo que dure, sino también el compromiso, evidentemente, de aporte monetario, que es al final importante para poder llevar a cabo el proyecto. Eso es fundamental. Y creo que ahí coincido con Miquel Piñol, que nos queda mucho trabajo y mucha pedagogía para hacer entender que esa pequeña inversión, que puede parecer una inversión muy grande, pero estamos hablando de entre 100 y 150 euros al mes a lo mejor, pero esa pequeña inversión puede repercutir de manera muy positiva en el entorno y en los comercios. Otras de las políticas que estamos impulsando y que a veces nos cuesta también convencer a según qué sector es las peatonalizaciones en la ciudad. Las peatonalizaciones yo creo que van un poco de la mano con el emprendimiento de centros comerciales a cielo abierto, porque al final forma parte de esa urbanización necesaria para poder consolidar un centro comercial a cielo abierto ahí. Vemos, por ejemplo, no voy a hablar de Blanquerna porque creo que es muy obvio que ha sido un éxito a pesar de todas las idas y venidas que ha tenido durante su inauguración y
bueno, y posterior paso con distintos equipos de gobierno, primero semipeatonal, después circulaban coches, al final ha sido peatonal y creo que ahora mismo ningún comerciante de ahí y ningún vecino volvería atrás, ¿no?, en esa peatonalización. Luego, el caso reciente es Calle Velázquez, que si bien se inauguró justo al inicio de la pandemia y tal vez no se puede apreciar un resultado muy inmediato, pero sí que uno pasea por ahí y ve el cambio, ve que la gente circula de otra manera, antes no invitaba a circular por ahí, y los comercios van a ir cambiando ahí. Y son, yo creo que, entornos recientemente mejorados urbanísticamente que pueden ser idóneos para hacer una prueba de estos centros comerciales a cielo abierto, donde compartan una estética cada uno de los comercios, donde compartan unas dinámicas y incluso promociones en conjunto y puedan de esa manera atraer usuarios y compradores, que ese es un poco el objetivo. Y bueno, y del ayuntamiento, qué decir, también la colaboración nuestra, que es un poco lo que venimos a hacer para suplir este efecto de la pandemia. En Navidades estamos haciendo un esfuerzo muy grande para tener parking gratuitos para que la gente que venga de los pueblos a Palma pueda aparcar de manera gratuita y hacer sus compras. Y también hemos sacado una línea de subvenciones bastante grande para aquellos locales que han tenido que lamentablemente cerrar durante el periodo de pandemia y puedan así recuperarse y no morir por culpa de esta pandemia. Son circunstancias que espero que cambien pronto y que de ahora en más tenemos en el presupuesto municipal del año que viene pensado sacar unos bonos al comercio con el objetivo de no tanto ayudar directamente al bolsillo del comerciante, sino lo que decía Miquel, fomentar el consumo, es decir, que ambas partes se beneficien, tanto el comprador como el comerciante, y sobre todo que haya movimiento y que haya consumo, que ese creo que tiene que ser el objetivo post-pandemia. Muchas gracias. Molt bé, gràcies, Rodrigo. Ara és el moment del torn de paraules, ens queda poquet temps, però vos demano que fasseu alguna pregunta o comentari o una reflexió sociològica de cap a on veus que tires comerç en la vostra visió. Tots sou persones que esteu directament vinculades d'una manera o d'una altra en el món del comerç i està bé també que els responsables polítics coneguin quina visió teniu. Qualcú vol prendre la paraula? Mauricio. Yo quería hacer una pregunta a Piñol sobre algo que creo que es uno de los aspectos importantes de un BID, que es la financiación o la autofinanciación. A lo mejor es un momento un poco prematuro para concretar, pero creo que es un punto importante en el debate que se tiene que generar y es cómo se autofinanciarán esos BIDs, o sobre todo desde el punto de vista más jurídico, qué encaje jurídico tendrá esta autofinanciación. Es decir, se ha hablado de coger parte en concepto de IBI o hacer un recargo del IBI dentro de estos polígonos que se generarán, de los establecimientos que hay allí, o crear una tasa adicional, si la cobrarán los ayuntamientos, si habrá otra forma. No sé en qué, estamos en una fase muy embrionarias aún, pero bueno, quería saber qué visión había desde el gobierno de cómo funcionará esta autofinanciación. Y bueno, para acabar, hemos hablado también con las patronales de la importancia de que los BIDs o los APUs se autofinancien para ser ellos más autosuficientes y no dependan de que haya o no voluntad política en el gobierno de turno, en el gobierno municipal de turno, de apoyar más o menos los BIDs. Bueno, nosotros, gracias Fabricio, nosotros no hemos avanzado tanto en la conceptualización de la ley. Es verdad que de las leyes en las que nosotros nos estamos reflejando, como ha comentado Montse, creo que la ha sacado en su presentación, hay una cuota obligatoria que
también querríamos desligar de tasas municipales, para que no se entienda que es una tasa impositiva, sino que es una cuota obligatoria que nosotros entendemos que debería pasar en alguna fase de la gestión por arcas municipales o por alguna clase de gestión o de fiscalización municipal, porque al final entendemos que las APEM son esfuerzos bien compartidos. Es decir, ahí creo que hay que visualizar en todos los puntos de la APEM este matrimonio entre lo público y lo privado. Es decir, contestando a tu pregunta, es verdad que nosotros también nos tenemos que decir que como gobierno nosotros ponemos el continente. El contenido será cosa ya de los municipios y nosotros simplemente nos limitamos a hacer el armazón como hemos visto que ha hecho Munsa de la Generalitat, pero nosotros entendemos que sí, que efectivamente que tiene que haber alguna clase de gestión municipal de estas cuotas de obligado cumplimiento para los que están en la PEM. Molt bé, gràcies. Jo m'agradaria que en Oriol Sesena, que és de Focaliza, que és consultor una mica que fa molt de temps que fa polítiques de suport en el comerç de molts de puestos, inclòs a Latinoamèrica i de més, ens donés una mica de visió de com veus tu el comerç del futur. I a mi vas dir una frase l'altre dia que m'ha paregut molt interessant, que és el futur no estarà amb els carrers buits, sinó que hi ha un comerç i un concepte que sobreviurà, que no ens hem de quedar tranquils pensant que tot se n'anirà a internet. Llavors, si vols una mica desplegar quina és la teva visió, jo t'agrairia. Sí. Ja, sí, te lo fiques a... Va ser aquí em poso còmode, eh? Ben fet. Això butxaca i foto... Bona tarda. Ho faig amb mascareta, que sí? Sí. Bé, bona tarda, jo soc l'Oriol Sesena. He de dir que no estava preparat això, però ja està bé la improvisació. I, de fet, com que aprofito per dir-vos que ara jo faré 2 minuts, després farem el descans i acte seguit el descans començarem amb la segona taula, que jo crec que és interessant perquè intentarem trencar una mica tots els rols que s'han parlat d'ara. Hem vist ara una mica el marc polític, el marc públic-privat que s'ha de treballar en l'àmbit del comerç. Després del cafè o de qui hagi de dinar o del que hagi de fer, probablement intentarem trencar eines en veure com el món associatiu desenvolupa tot això. El que sí que és cert, i complementant a la Mariona, jo l'altre dia deia un element que aquests dies, tant avui com el dimarts, el dijous em sentireu dir, anava pel següent, no? El primer, els que exercim el rol de docència pedagògica universitària, com és el meu cas, o de consultoria, anàvem dient moltes vegades, diu, què seria una ciutat sense comerç, no? I poc sabíem, aquests que dèiem això, que al cap d'un temps arribaria el 15 de març i sabríem què és una ciutat sense comerç. No ho és. La Montse Vilalta parlava d'aquest model de ciutats compactes. Per tant, ara més que mai s'ha vist, es veu i se seguirà veient que el concepte de proximitat i que tot allò que són espais urbans, espais cívics, espais de comerç, de convicció, espais de viure, jugaran un paper molt important. Per tant, crec que aquest és un primer punt positivista, molt positiu, jo sóc algú positiu, que descansa que la proximitat té un gran repte davant i té una gran oportunitat. Sempre que sàpiga jugar les seves cartes del joc. Llavors, aquí anava una frase que jo crec que a més d'una persona a vegades ha agradat sentir. No és pròpiament que sigui meva, sinó que jo l'he construït de la suma de parlar de moltes persones que diu que el comerç urbà, el comerç de proximitat, els espais cívics urbans, sempre seran de proximitat i mai seran digitals. I m'agrada veure com la directora, com en Rodrigo, com en Miquel, aposten per la digitalització, però aposten per la digitalització com una qüestió de servei i no de producte. És a dir, probablement el comerç urbà no ha d'anar a vendre producte. Això ja ho fan altres grans players, que fins i tot crec que avui són aquí presents i que, per tant, executen aquesta línia seva de la gran capacitat logística de venda, sinó que el comerç urbà ha de conviure, ha de complementar això amb un espai o amb una reflexió que diu el comerç de proximitat no serà mai digital, però sí tecnològic. I el concepte de proximitat seguirà sent atractiu en la mesura que sapiguem fer evolucionar
la proximitat amb tecnologia al servei de la ciutadania i de les identitats que li són pròpies a un municipi. Dit d'una altra manera, acabem prioritzant, comencem a disposar, per exemple, a Barcelona, a Catalunya en general, comencem a tenir dades que el comerç de proximitat d'espais compactes, espais radials, espais on la proximitat, l'espai urbà treballa bé, l'impacte de la pandèmia no és tan gran perquè la ciutadania, i aquí m'agradava molt, Miquel, t'ho anava a preguntar, però ja ho he dit, ara m'agrada molt sentir que en una llei de les APEM ens plantegem una pota com és la ciutadania. Després crec que podrem tractar la ciutadania com a eix d'espai, de notorietat i de protagonisme a l'espai urbà. I al final faig una mica tota aquesta reflexió en el sentit de dir el comerç de proximitat, si es modernitza, si és competitiu, si es busquen nous lideratges frescos, dinàmics, competitius, té un llarg recorregut per córrer. Crec que a grans superfícies, crec que grans players digitals es comencen a fixar una mica amb nosaltres i aquest és un punt que no podríem perdre de vista. Per això una mica l'objecte d'aquestes trobades i per això una mica l'objecte de la trobada després i sobretot també de dijous que ve. En 5 minuts he intentat respondre, després seguirem. Gràcies per assistir i els que hagueu de dinar, aneu a dinar, però feu rapidet, i els que hagueu de fer un cafè, feu un cafè. I moltíssimes gràcies a tots plegats. Bé, jo també, Mariona. Gràcies. Molt bé. Vinga, doncs.